A continuació, a les golfes. Ostres, xec, aquí a la Rambla. He fet un tamasso dels coloms. Ara li ensenyaré a la meva rèplica. Les golfes, amb Adrià Requesens i companyia. Ei, xec, com estem? Opa. Què tal la Rambla? Bé. Hi ha coloms. També, també. Què farem amb els coloms? Bueno, doncs, controlar-los, exterminar-los, que dic jo. Carlos. De la llei. Tot un palasso. S'ha d'acabar perquè són un cau de porqueria, un cau de malaltia. De tot. Que no pot ser. No pot ser, no pot ser. Doncs hem fet un tamasso dels coloms. Ah, sí? Sí, home, pots escoltar-lo. Sí, home. Vinga. A veure, va. A veure. Escolta-li. Semblat. Encara no podem marxar, però, No podem desvetllar encara el tema ni res, però què t'ha semblat? A veure. Bé. S'hi ha de posar solució i abans de que acabi la legislatura s'hi haurà posat solució. I abans de que acabi la legislatura s'hi haurà posat solució. Bueno, doncs que la gent estigui una mica a l'espera, no?, d'aquest temasso, que farem videoclip també.